és el representant del Sant Boi. És el representant. Sí, sí. Quimet, en Quimet. Quimet és el cantant. Estem en l'aire. Sí, senyor. Molt bé. És que con el palo del micro no... Bona tarda a tothom. Bona tarda. Ara mateix estem amb la gent de Sant Boi, es presentaran amb el senyor... Pere. Pere. Pere Argullo. I la... Carme. La dona. Val, perfecte. Bueno, què hem vist en el primer temps? Sí, els dos equips molt igualats, doncs ja està bé. Ara mateix el segon ahí, canya. Va primer, però bueno, jo que et dic, molt just, d'una manera molt, o sigui, molt ajustada. Perquè nosaltres els Sitges i després també un altre equip, el Sant Cugat, que estan jugant força bé i no, això ho fa més... Qui ha ganat, però el segon és lloc. Avui, jo. Tenim tot en roba? Pues, què vols que et digui? Perquè va molt just. O sigui, podria ser que cap a una banda es diferenci una mica o que els altres recuperin i també puguin... Sí, càmera, eh? Diu un resultat, diria 14-7. Ah, val, perfecte. Carme, vostè? Com és? Guanya Sant Boi, guanya Sant Boi. Manolo, aquesta part la borrem. Aquí.